prop d'una cinquantena d'establiments de Mollet han sortit al carrer per posar el que seria el punt final de les rebaixes d'hivern. Ho han fet amb una nova edició del Forestoc, una fira on aprofiten per posar a preus rebaixats l'estoc de temporades anteriors, una proposta que organitza l'Ajuntament i la DEC. Mirar, demanar consell i fins i tot provar. Aquests tres gestos han estat els que més s'han repetit en una nova edició del Forestoc. El comerç de la ciutat ha sortit al carrer per oferir a preus rebaixats productes de temporades anteriors. És ja per donar el punto final i començar la temporada d'aquesta primavera 2024 ja per tot lo alto. Unes quantes coses que m'havien quedat de l'hivern, també hi ha alguna mica de primavera per fer una miqueta així de colorido, però en principi doncs molt bé per rematar una miqueta l'hivern. Algunes botigues, però, també han ofert productes de la nova temporada de primavera, amb descomptes especials pel Forestoc. L'objectiu ha estat donar a conèixer l'establiment i el gènere que tenen. I el que hem fet és portar la nova col·lecció, però amb un descompte, i està funcionant molt bé. Bueno, això és estupendo, perquè a més de vendre, doncs s'ha de conèixer. Donem flyers de descompte per les pròximes ventes, saps? És una forma de promocionar-te, a més de la venda. Al llarg de la Rambla Balmes, Rambla Fiveller i el carrer Barcelona s'han instal·lat les carpes dels diferents establiments comercials de la ciutat. El dia ha acompanyat i la resposta de la gent ha estat positiva. Pues muy majo esto, anima mucho para el pueblo y da alegría verlo por todas las ramblas, tantos puestos y mira, hemos venido a dar una vuelta y a ver, siempre picas algo. Es una cosa que me gusta y por poquito que pueda salgo, aunque no compre, a mi edad. Prop d'una cinquantena de parades han omplert durant tot el dissabte de 10 del matí a les 8 del vespre tot el centre de Mollet. Una proposta que organitza l'Ajuntament i l'Associació d'Autònoms de Dones i Homes Emprenedors de Catalunya del Segle XXI, més coneguts com a ADEC.